L'Assemblea Nacional Catalana agraïm a tots els socis i sòcies, als simpatitzants, als voluntaris i a totes les persones que han fet possible aquesta diada històrica. També volem agrair al poble de Catalunya que hagi sortit massivament al carrer perquè ha demostrat el seu civisme, la seva responsabilitat i el seu compromís amb aquest país. Tots junts aconseguirem la independència. Tots junts hem de continuar treballant per aconseguir que el nostre país sigui el proper estat d'Europa. També volem agrair als companys que en aquest moment estan gravant i també són els que han fet aquest vídeo que podreu veure a continuació, que són un grup de persones que també de manera desinteressada han fet possible que puguem tenir aquest record d'aquesta diada històrica. Esperem que us agradi. Marqui la història d'aquest país, volem que sigui la manifestació més important de la nostra història. Perquè d'aquesta manera podrem fer el que nosaltres volem, és aconseguir que Catalunya sigui un nou estat d'Europa. Per tant, esperem que sigui la manifestació més important i més massiva de la nostra història. I think we want to be independent because we are a people, we have a long history behind us, and we feel that in the frame that we are living now, in the Spanish state, we are not being respected enough and we don't really feel Spanish. We want the freedom for Catalonia because we are a nation. We feel Catalan, we feel something different, and we just want to be what we are. That's it. La Catalunya en piazza per 2 milioni di catalani hanno invaso la Spagna. Mostrarem al món quina és la nostra voluntat. Per això us demanem que respongueu, aixecant les cartolines verdes, les 5 preguntes que a continuació us farem. Primera pregunta. Volem exercir el dret a l'autodeterminació? Volem la independència del nostre país? Volem una bandera catalana a l'ONU? S'ha entès? Volem una bandera catalana a l'ONU? Volem que els nostres representants polítics es comprometin a iniciar el procés de secessió? Finalment, ens comprometem a treballar plegats per construir un estat lliure, independent i pròsper.
Des de Nova York, aquí en teniu un més. Molt bé, doncs el poble català s'ha expressat. El món n'ha estat testimoni i ara la classe política catalana ha d'actuar en conseqüència. El meu país és tan petit que quan el sol se'n va a dormir mai no està prou segur de fer-lo vir. Diuen les velles sàvies que és per això que torna. Potser sí que exageren, tant se val, tant se val. És així com m'agrada a mi. I no em sabia dir res més. Canto, canto i sempre em sabré. Malalt de mort pel meu país. En nom de l'Associació de Municipis per la Independència i de l'Assemblea Nacional Catalana, els farem lliurament de la carta que els alcaldes han enviat al president de la Generalitat i també del manifest de l'Assemblea Nacional Catalana. Amb dos documents demanen al govern català i al nostre president que iniciï la secessió d'Espanya, la secessió d'un estat que no ens admet tal com som i tal i com volem ser. És així, és així, com m'agrada a mi. I no sabria dir res més, res més. Canto, canto i sempre em sabré. Malalt de mort pel meu país. Secrets, el cos secrets, és així com m'agrada a mi. I no sabria dir res més.